Malgrat l'estat d'alarma i la lluita per fer front a la pandèmia provocada pel Covid-19, els serveis municipals continuen actius per donar resposta a les necessitats de la ciutadania. És per això que, a banda de la gestió telemàtica dels departaments no essencials, hi ha treballadors i treballadores que des de l'inici del confinament es mantenen a peu de canó als seus llocs de treball. És el cas de la policia local, que continua atenent a tots els veïns i veïnes telefònicament i presencialment en cas d'urgència i vetllant per la seguretat ciutadana patrullant a peu o vehicle els carrers del municipi per controlar el bon confinament. Com a dada podem dir, per exemple, que des del 14 de març al 14 d'abril s'han fet controls de mobilitat a 2.372 vehicles. També és el cas de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, que atén telefònicament al voltant de 40 trucades al dia i gestionen les sol·licituds telemàtiques que es reben a l'administració. A la Casa de la Vila, el Departament de Recursos Humans també està actiu presencialment des de l'inici de l'estat d'alarma. D'altra banda, un dels departaments més necessaris també en aquesta situació és el dels serveis socials municipals, que es troba amb tot l'equip de professionals actiu per resoldre les necessitats dels col·lectius més vulnerables. Intervencions que hem fet amb aquesta crisi, pues, reforçar el tema teleassistència. S'ha enviat una carta als majors de 75 anys i ara s'enviarà una altra tongada de cartes als majors de 65 anys per posar a disposició un telèfon de teleassistència en aquest estat d'emergència per qualsevol urgència que la gent necessiti ajut. Després tenim el servei d'ajuda a domicili, que està composat per les treballadores familiars i les auxiliars de la llar, que donen suport als domicilis que més ajuda necessiten en aquests moments. I bueno, sobretot que és un departament que està des del primer dia treballant i amb moltes ganes, i aquí estem per el que necessiti la gent, i si qualsevol urgència, estem aquí. El voluntariat està sent clau per donar suport a les necessitats que es deriven d'una crisi sanitària, però donem també les gràcies a tots aquells professionals que es mantenen al seu lloc de treball per estar al costat de la ciutadania.